Alguna pregunta més? Sí. En aquest cas és un altre prec, i és un prec que fa relació a les juntes de govern, que l'equip de govern actual, format pel PP i el CIBE, des de la seva entrada a aquesta legislatura, està fent ús d'ell, no? com a òrgan de govern, el qual nosaltres hem detectat, després de revisar cadascuna de les actes, en què és un òrgan de govern excessivament car per a l'ús per temps que se li dona. Si ens agarrem com a referència, per exemple, l'últim mes complet de juntes, com pugui ser el mes de novembre, el qual van haver 4 dimats, podem constatar, fent un repàs de les pròpies actes, que la duració d'aquest òrgan de govern, de la Junta de Govern, en aquest cas, apenas arriba als 20-25 minuts. També és cosa constant que comencen tard. I bueno, això suposa, com està conformada la Junta de Govern per un total de 5 regidors i regidores sense dedicació, a banda de l'alcalde que la presideix, suposa un cost per junta de 750 euros. Això suposa que en el mes de novembre les juntes de govern celebrades per l'equip de govern van suposar un cost total de 3.000 euros, recordem sempre, de diners públics. Comptant que cada regidor o regidora sense dedicació exclusiva, que forma part d'aquest òrgan de govern, està cobrant un total de 600 euros mensuals per les comissions de govern per apenes 1 hora i mitja d'assistència, podem refermar que és un òrgan de govern excessivament car. Si fem un còmput encara més filat, podem dir que el cost que li costa al poble de Benissa el que és la Junta de Govern són de 30 euros per minut. És a dir, considerem que és un òrgan de govern excessivament pagat. Revisant totes les actes, tenim un rècord, trobem el rècord de la Junta de Govern celebrada el passat 17 de setembre. Volem pensar que és una errada en la transcripció de l'acta, cosa que pensàvem que trobaríem en la següent acta i no hem vist, i és que, segons resa aquesta acta del 17 de setembre, la durada de la comissió és de 5 minuts. Comença a les 8:05 i comença a les 8:10. Li recordo a l'equip de govern que també les actes que aproven haurien de ser revisades per a saber exactament quina és la durada de la mateixa. Si ens anem ja a l'any, l'any té un total de 48 setmanes hàbils perquè l'Ajuntament de Benissa el mes d'agost el declarem inhàbil, la qual cosa correspon a 48 juntes de govern anual. Són 36.000 euros anuals. Si ho allarguem a la legislatura estem parlant de 144.000 euros durant els 4 anys. Vostès que ara porten tantíssim temps treballant els pressupostos i que sembla que no es trauen perquè no saben d'on agarrar, doncs sabran que 144.000 euros són molts diners en els quals es poden fer moltes coses. Per tant, el nostre prec, nosaltres no estem en el govern, facin vostè la valoració que correspon si els seus òrgans de govern estan ben o no estan ben retribuïts. Al nostre parer, insistim, considerem que són excessivament cars. El nostre prec és per a que facin un poc de reflexió i pensen en això. El meu company Ferli ho ha dit abans, l'únic que han complit vostès des que estan al govern és en l'augmentada de sous. Nosaltres no volem ser massa, no volem anar traient-ho en cada ple, perquè pensem que tenen un temps respectuós en el qual vostès demostren que els sous i les indemnitzacions que es van posar vostès, PP i CIBE, acordat només per la majoria del bipartit PP-CIBE, sense tindrem en compte a l'oposició, però que facin un poquet de reflexió i pensen si el que retribueixen per aquest òrgan de govern, pel cost que jo els dic que els costa per minut de junta de govern, correspon o no a la tasca que realment es fa en aquest òrgan de govern. I simplement que siguin responsables, que s'apliquen i que nosaltres com a oposició evidentment tenim que fiscalitzar la seva acció de govern i des del primer fins a l'últim cèntim d'euro que gasta l'Ajuntament de Benissa, Reinici Benissa estarà darrere per a
controlar si està ben o mal invertit. En aquest cas, al nostre parer, considerem per part de Residències Benissa que està molt mal invertit. És a dir, no es pot fer un òrgan de govern en el qual apenas se superen els 20 minuts de duració. Simplement és això, és un prec. Gràcies. Moltes gràcies, Abel. Dóna la sensació que en l'anterior